moltes gràcies. Igual que ha comentat el Carles, molt agraïts de l'oportunitat de poder compartir aquest treball que hem fet des del CATS. Jo us comentaré de manera molt ràpida les recomanacions, que són 10. No entraré ni tan sols una per una perquè el que m'interessa és que entengueu què hi ha darrere aquesta voluntat, llavors us fer uns comentaris una mica generalitzats en alguns casos. Mira, la primera proposta, que és de tipus molt instrumental i que vau aprovar precisament en el Parlament de Catalunya, és la creació i la potenciació del Conservatori del Litoral. Aquest conservatori, d'acord amb la llei 8/2020, s'ha de crear. Llavors, des del CATS, no només volem recordar que s'ha de crear, sinó que el que hem volgut fer és una anàlisi de què hauria d'incloure aquest conservatori perquè realment respongui als reptes que té avui la costa catalana. És a dir, aquesta eina s'inspira en el Conservatori del Litoral francès, que té més de 45 anys d'existència i que conec en profunditat perquè fa més de 15 anys que soc membre del seu consell científic, i el que es va crear a França fa 45 anys responia als reptes de França, la línia litoral fa 45 anys. Que ens inspiri està molt bé, però aquí el que hem de crear és el que necessitem a Catalunya. Llavors, el que hem fet en el CATS és una mica veure quines serien les principals funcions que hauria de tenir aquest Conservatori del Litoral, que per una banda, evidentment, inclourà l'adquisició de sòl al litoral, també a segona línia en àrees d'interès prioritari, on realitzar aquestes actuacions de desrigidització, de restauració i de conservació, però també l'elaboració i execució de plans de desrigidització de manera més generalitzada per la costa catalana, de restauració i conservació, per preservar aquesta integritat i recuperar la geomorfologia i els ecosistemes que inicialment teníem aquí a la costa. I això és especialment important perquè gran part de la costa catalana està molt antropitzada. Llavors també, importantíssim, fomentar el desenvolupament socioeconòmic relacionat amb els espais delimitats. És a dir, quan hi ha aquestes actuacions s'ha de tenir en compte quin és l'impacte en tota la societat a la vora. I també la dinamització del Fòrum del Litoral com un òrgan d'expressió, de coordinació i de cerca de consens entre els diferents actors implicats en aquest àmbit territorial. No vull entrar en els detalls perquè estic segura que després tindreu preguntes sobre això, però hi ha primeres estimacions del que podria representar en temes de cost, però el que sí vull subratllar perquè és molt important és que quan es creen instruments d'aquest tipus s'han de crear immediatament en el mateix moment les eines que els dotin de pressupost, perquè si no tenim llarga experiència a Catalunya en crear coses que no les dotem de pressupost i després el que fas és que no serveixen per res. Llavors aquí seria un dels temes que volem incidir i que si voleu després podem parlar més detall. El segon aspecte que va associat és aquest pla de desrigidització i pla estratègic, també tots els temes de conservació i de restauració, que van associats al Conservatori del Litoral, però no exclusivament tampoc al Conservatori. I això ens sembla especialment important per la quantitat de sòl i d'espais degradats que tenim a Catalunya i que avui en dia no es tracta només de conservar allò que encara es conserva, que encara està bé, sinó de recuperar allò que encara és recuperable. I, de fet, vull recordar d'aquest Parlament que estem a la dècada de la restauració de Nacions Unides, amb la qual això també és un mandat que va associat als objectius de desenvolupament sostenible, que pel cas dels ecosistemes litorals és encara més rellevant perquè són els que ocupen menys espai, és pràcticament una petita línia. I aquí s'inclouria tot el tema de les zones dunars i de platja, que a més té una repercussió importantíssima a nivell social i a nivell econòmic en un país on en el seu producte interior brut el turisme té un component importantíssim. Per tant, veiem que hi ha diferents elements que ens porten a haver d'afrontar aquesta situació. I també inclouria en aquest àmbit tot el que és les actuacions lligades a restituir la dinàmica hidromorfològica per afavorir que el sediment no desaparegui d'aquestes platges i d'aquestes zones costaneres. I tot això vol dir també aturar el regatge tradicional de sorres i pensar en solucions més basades en la natura, d'enginyeria ecològica i també inclouria en alguns moments la retracció, és a dir, l'allunyar-nos d'aquesta primera línia de costa com hem estat fent fins ara. Associat amb tot això, amb l'ús que fem d'aquests espais litorals, l'informe també proposa dissenyar i desenvolupar el pla de turisme que contempli actuacions per garantir la resiliència d'aquest sector turístic a la costa i que impulsi la reestructuració de l'activitat turística tenint en compte la capacitat de càrrega real del territori.
estudis que rarament s'han fet en el país i que ara són més importants que mai. També la necessitat de fomentar la desestacionalització, de promoure el treball de qualitat i garantir la sostenibilitat. Ja he esmentat abans la importància que té el turisme pel producte interior brut i, per tant, això és quelcom urgent de tenir en compte associat en totes les altres actuacions. Altres propostes que també són molt rellevants seria tot l'impuls d'un pla de transformació i rehabilitació de l'hàbitat urbà litoral, que inclogui la construcció i consolidació d'infraestructura verda amb perspectiva supramunicipal i actuacions de rehabilitació, renovació i reciclatge de nuclis urbans litorals. Tot això té a veure amb l'ús del sòl i hi ha molts nivells. També l'impuls d'un programa d'actuacions urgents d'adaptació al canvi climàtic en infraestructures de mobilitat, hidràuliques i de protecció, així com l'habitatge. El Carles ja ha parlat, per exemple, del cas de la línia de Rodalies al Maresme, però hi ha molts altres exemples d'infraestructures que requeririen aquest tipus de tractament. I sobretot associat a evitar problemes davant l'augment de fenòmens meteorològics d'alt impacte. Una de les coses que ens sorgeix aquí és la pregunta de qui ha d'assumir aquestes despeses d'aquestes actuacions, si ha d'assumir únicament el sector públic o s'han de començar a fer taules de diàleg i consens amb diferents sectors per veure com realment el país ha d'abordar-ho. Llavors, si passes ja està la segona diapositiva, hi ha un missatge molt clar en les nostres actuacions que va dirigit sobretot al que passa terra endins. És a dir, la costa és aquest espai d'interfàcia, de connexió mar-terra, però una gran part del que passa ve determinat pel que fem els humans que vivim majoritàriament a la part terrestre. Per exemple, restituir la dinàmica hidromorfològica de les xarxes hidrogràfiques i del litoral és importantíssim per garantir l'aportació de sediment. Una part d'aquests problemes que tenim a les platges ve de la no arribada de sediments per les xarxes hidrogràfiques. I tot això també té a veure amb la desrigidització de canals amb rieres i torrents, que també és bastant habitual, i a garantir els cabals mínims ambientals. Però també és molt important desenvolupar instruments legislatius i operatius per poder implantar models d'economia circular i de gestió de residus que redueixin la càrrega de plàstics i d'altres residus incontaminants que avui arriben al mar. De fet, el 90% de la contaminació al mar és d'origen terrestre i, per tant, hem d'abordar-ho des de l'activitat que fem terra endins. I, òbviament, hi ha tot un paquet de mesures o de propostes que fan referència al que és específicament aspectes de conservació, de restauració i de gestió dels ecosistemes del litoral, tant terrestres com marins. Per exemple, ampliar àrees de restricció pesquera per afavorir la recuperació i també afavorir els mecanismes de cogovernança. Això tenim ja bons exemples a Catalunya, per tant, caldria seguir aprofundint-hi. Adoptar mesures per incrementar la sostenibilitat de la flota pesquera i impulsar la pesca de custòdia, elaborar un pla integral de conservació i recuperació dels hàbitats més vulnerables del litoral, adoptar mesures per garantir que la implantació de noves infraestructures vinculades a la transició energètica, i per aquí un factor importantíssim són tots el que ara està molt vigent, els parcs eòlics marins, que siguin realment compatibles amb la sostenibilitat dels ecosistemes. I això no sempre és evident i, per tant, és un aspecte en el que cal fer molt d'èmfasi. I si em permeteu, ens tindrem una miqueta. Crec que això és un aspecte importantíssim en la presa d'accions polítiques, perquè acostumem a prendre decisions polítiques per àmbits molt segmentats, com si un no tingués a veure amb l'altre. Però el que no podem fer és, amb una idea de reduir els problemes de canvi climàtic, provocar problemes en ecosistemes que, de fet, ja estan avui en dia mitigant el canvi climàtic, perquè totes les praderes, per exemple, de fanerògames marines són l'ecosistema al món, molt per damunt de les selves tropicals, que més carboni capten. Per tant, anem en compte amb voler compensar només amb el model energètic la producció neta, si al mateix temps estem provocant impactes en ecosistemes marins que ja estan ajudant molt més del que ens pot semblar. I, sobretot, desenvolupar una estratègia coordinada i un programa de monitoratge i de seguiment del litoral. I ja l'últim, i amb això acabarem, tindria molt a veure amb tots els temes de fiscalitat ambiental. Estem encara molt enrere respecte a altres països europeus amb aquest tipus de mesures de fiscalitat i tota la posada en pràctica d'aquestes propostes que us fem seria una oportunitat excel·lent també per aprofundir en mesures d'aquest tipus. La revisió del destí i l'ambientalització dels instruments fiscals que ja existeixen, com l'impost de les estades en establiments turístics, o
o també la implantació de nous instruments, com per exemple impostos a segones residències o les plusvàlues de compra-venda d'aquestes segones residències. Són algunes de les idees, no són ni de bon tros totes les que podem i això també us correspondrà a vosaltres explorar més opcions. I ja per tancar, el que sí que volem és, com deia, agrair la compareixença amb aquesta comissió climàtica i els grups que l'han formalitzada i estem aquí disponibles per respondre les vostres preguntes i ressaltar que l'objectiu de l'informe no era només alertar de la situació aquesta del límit del nostre litoral, sinó sobretot crear consciència d'aquesta situació i instar a l'acció, perquè si només es fan alarmes no res canvia. El que és important és entendre que aquesta situació ens dona un ventall de possibilitats, no només per recuperar aquests espais de costa, sinó per assegurar una millor qualitat de vida, molta més seguretat a la ciutadania, que som la immensa majoria, que vivim a la zona costanera del país. I ja simplement totes aquestes repercussions socials i econòmiques que ja he esmentat i recordar-vos que Catalunya només és una petita part del món, que això és un problema mundial, però que com a petita part del món també tenim una responsabilitat i precisament la responsabilitat és amb el que fem a casa nostra. Gràcies.